Com estaven arribat per fi algunes pluges divendres de precipitacions intermitents i regulars que van caient a la majoria de comarques, tot i que en general amb poques ganes. Hem d'esperar que al final del dia alguns registres puguin ser importants al sud, però a la resta no hi ha gaires esperances que pugui ser una tongada de precipitacions que canviï gaire les coses. Estem veient aquests mapes de pressió i temperatura en altura. Fixeu-vos com un cop passada la pertorbació, el que ve després és un potent anticicló que sobretot a mitjans de la setmana vinent es farà amo i senyor del temps i a més provocarà una pujada fortíssima de les temperatures després del retorn a l'hivern que haurem fet aquest cap de setmana. Mirem-nos de moment les precipitacions acumulades previstes de cara a les pròximes hores, tot el que ha anat caient ja aquest divendres i el que acabarà caient fins a última hora de la jornada, i fixeu-vos que, com hem anat dient aquests últims dies, el més probable és que on hi hagi quantitats més importants sigui al voltant del Camp de Tarragona, del Golf de Sant Jordi, sectors potser també doncs cap al Penedès, Garraf, pot haver-hi algunes quantitats també destacables, però en general en altres comarques centrals i sobretot del nord, quantitats molt menys importants, especialment al nord-est, on les pluges s'entreveuen minces en aquestes pròximes hores també, i per tant no passarem d'acumulacions en general de 5-10 litres per metre quadrat i algunes més importants de 30-40 litres per metre quadrat en sectors d'aquestes comarques del sud. Si ens mirem ara precipitacions per dies, per veure el que passarà en aquestes pròximes jornades, el que veureu és que al cap de setmana tornarà el temps estable ràpidament. De matinada, encara aquest dissabte, alguns ruixats cap a les Balears, sectors de les Terres de l'Ebre, País Valencià, però ràpidament al cap de setmana el temps tornarà a ser estable amb predomini del sol i en tot cas amb núvols baixos, boires que quedaran a causa de la humitat que deixi la pertorbació, i per tant sí que esperem aquest cel doncs als matins amb força nuvolositat i amb força humitat en fondalades de ponent i també sectors de la Catalunya central. Dilluns passaria un altre front que podria deixar algunes nevades puntuals en sectors del Pirineu Occidental, però serà ben poca cosa. En general el temps doncs tota la setmana vinent l'hem d'esperar estable. Fixeu-vos en els mapes de probabilitat que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat per dia, com un cop passat doncs la pertorbació d'aquest divendres, la resta de mapes en tot el que queda de gener no hi ha ni rastre de possibilitats que pugui arribar a ploure o a nevar amb una mica de ganes, i estirem els mapes fins al dia 31. Per tant, en tot cas haurem d'esperar potser l'inici del febrer per començar a veure algunes novetats que de moment evidentment són encara molt borroses. Mirem-nos també mapes de neu acumulada prevista de cara a les pròximes hores. Anirà baixant la cota de neu progressivament aquesta tarda de divendres i cal esperar enfarinades fins a les cotes més baixes del Pirineu Occidental i també fins i tot a les Terres de l'Ebre, especialment a la Terra Alta, on a última hora la cota de neu podria arribar a baixar dels 500 metres. Més enllà d'això, alguna volva de neu testimonial es pot presentar en punts alts de la Catalunya central o sectors també de la Serra de la Marina, però serien en tot cas fenòmens testimonials. També al Montseny probablement hi hagi doncs una nevada al llarg de les pròximes hores, però amb quantitats tampoc no gaire significatives. Mirem-nos ja mapes de temperatura de cara als pròxims dies. Aire més fred aquest cap de setmana, però atents a la potentíssima entrada d'aire càlid que arriba la setmana vinent, entre dimecres, dijous especialment, perquè tornarà a disparar les temperatures fins a valors de plena primavera, com ja ha passat aquests últims dies. Mirem-nos de moment les mínimes de cara a les pròximes jornades. Fixeu-vos que a mesura que vagi avançant el cap de setmana, cada cop les nits seran una mica més fredes i arribarem doncs a diumenge, dilluns, amb glaçades febles però glaçades en molts sectors interiors, no només al Pirineu, i per tant recuperarem aquesta sensació d'hivern aquest cap de setmana, però atenció si ens mirem els mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents pel que fa als valors del migdia, perquè la setmana vinent es dispara el termòmetre i de quina manera respecte als valors d'aquest divendres. Fixeu-vos com de cara a dimecres, dijous, el color dels mapes pràcticament se surt de l'escala, més de 15 graus de pujada dels termòmetres en sectors sobretot de les cotes altes del Pirineu i punts elevats també d'altres àmbits del nord del país, i per tant pujada forta de la temperatura que fa pensar que aquesta neu que caigui aquest divendres, encara que sigui poca, doncs tendirà a fondre's ràpidament a mitjans de la setmana vinent amb aquesta pujada forta de la temperatura que ens tornarà a portar màximes de més de 20 graus, alguns valors a prop dels 25, i per tant aquest ambient, insistim, de plena primavera, de mes d'abril clarament, si no de maig en alguns moments, que ja hem tingut doncs aquests últims dies. I per últim, mirem-nos mapes també de vent, perquè estem tenint amb aquesta pertorbació vent de gregal aquestes últimes hores, que no és forta a la costa, però sí que provoca molta alteració marítima, un mar molt remenat durant aquest inici del cap de setmana. Fixeu-vos que, però, a mesura que comença el cap de setmana, anirà perdent clarament protagonisme aquest vent i també, per tant, anirà millorant també la situació marítima. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.